bueno, crec que ho hem lluitat en tot moment, que hem tingut moltes oportunitats i bueno, al final no ha acabat sortint, però estem contentes perquè realment ho hem lluitat. Bueno, al final pues, hem tingut mala sort, però hem fet un esforç en equip i, bueno, i ja està. Estem... Bueno, sí, sempre tenim l'esperit de guanyar, tot i que ara ja baixarem, però bueno, sempre l'orgull i dignitat i bueno, sí que teníem aquella sensació de voler guanyar, però bueno, al final no han sortit les coses. Donar el màxim esforç, seguir continuant lluitant i a veure com va una divisió menys, però bueno, el nostre objectiu sempre serà arribar al més alt i si es pot, doncs pujar.